El Terrassa Futbol Club ha guanyat aquest diumenge per 0-1 al camp del Masnou i retalla les distàncies amb els llocs de playoff que estan a 3 punts. Els de Miqui Carrillo, cinquens amb 56 punts, han aprofitat l'ensopegada de l'Europa que ocuparà la quarta posició, ja que no ha passat de l'empat a casa amb el Sant Feliuenc. L'equip agarenc ha pogut resoldre el partit en la primera meitat, però no ha estat encertat de cara a porteria. Gallar, amb una vaselina que ha sortit fora i una bona jugada per la banda esquerra que Marc Vilajosana no ha aprofitat, han estat les primeres ocasions. Per la dreta, Gallar i Jaime també han portat molt perill, però no han estat encertats a l'hora de superar Pociello. En el segon temps, el Masnou ha avisat amb una rematada al travesser d'Héctor als 4 minuts. El tècnic del Terrassa no ha tardat a moure banqueta i la sortida d'Isaac Maldonado ha estat providencial. Un contraatac iniciat pel davanter que, combinat amb Juli, ha significat l'únic gol del partit. Montoro al contracop i el mateix Maldonado, amb una rematada molt desviada, han pogut sentenciar. Els agarencs, però, s'han tirat enrere i el Masnou ha estat a punt d'aconseguir l'empat en el darrer minut, però Ortega ha salvat davant el xut d'Eric Blasco. Avui l'important era guanyar, hem guanyat, seguim a la lluita i ha sigut la lectura positiva. Era un partit molt complicat i bueno, ho hem tret endavant. El Masnou ha jugat molt, era molt difícil, bueno, hem sabut marcar el gol i patir, però bueno, són 3 punts iguals que els altres i hem de continuar. Portem així tota la temporada, penso, entre els 5-6 primers i bueno, estem allà, a veure si diumenge tenim un partidàs amb el Cornellà que hem de guanyar i a veure si podem continuar dalt. Contra el Cornellà, diumenge a les 5 de la tarda, el Terrassa podria acabar de reenganxar-se al play-off. El club posa les entrades anticipades a 5 euros.